Bé, avui estem en un lloc diferent, un escenari diferent, no estem a Catalunya, estem a Madrid, en un hotel, a Convergència i Unió li donen un premi. Jo el vinc a recollir com a president de la formació, un premi que ens el dona El Nuevo Lunes, que és de fet és un mitjà de comunicació, que ens dona un premi a la millor transparència informativa, a la formació política que més atén i millor atén els mitjans de comunicació i que més transparentment actua. De fet, això és un petit orgull que tenim, no tant només per nosaltres, sinó perquè també és una contribució que una formació política catalana i catalanista fa a Catalunya en el seu conjunt. Tantes coses se'ns diuen als catalans, doncs bé, en aquest moment a Madrid ens diuen un partit català i catalanista com Convergència i Unió és el que actua més transparentment de cara als mitjans de comunicació. I a més s'hi afegeix amb això que a un ajuntament com Sant Cugat, governat per Convergència i Unió, també se li dona per part d'un altre mitjà un premi més o menys equivalent a la millor política informativa a nivell municipal. Per tant, home, són dues petites satisfaccions que no només són per nosaltres, sinó que sobretot oferim de bon grat i de bon gust al conjunt de la societat catalana.